ens falten totes. La Coordinadora Feminista de València manifesta la seva condena per assassinats masclistes que eleva a 887 dones assassinades entre 2004 i 2016. A l'any 2016 han estat assassinades 13 dones i una xiqueta. De totes elles, són dues les dones assassinades al País Valencià, més dues dones assassinades en investigació. Continuem cridant que aquestes dades són insuportables. La violència contra les dones és la primera causa de mort prematura d'aquestes. Parlem de 887 femicidis des de l'entrada en vigor de la Llei Integral contra la Violència de Gènere a l'Estat espanyol. Fruit de la violència contra les dones, moltes quedaren amb greus discapacitats per les brutals agressions que han patit. L'última ha sigut una dona cremada viva a Almeria, el dia 3, que roman ingressada en la UBI amb el 70% del cos cremat. Aquesta greu violació dels drets humans és intolerable en qualsevol societat. Denunciem la falta d'interès de l'anterior govern de l'Estat, govern encara en funcions, on l'única prevenció ha sigut una campanya que anima les dones a denunciar, que es diu que hi ha sida i després les abandona a la seva sort, sense protecció, sense recursos, sense vida. Als ajuntaments i governs autonòmics del País Valencià els recordem que és l'hora de tenir com a prioritat el compliment de les mesures per combatre aquest femicidi i el compliment del compromís contra la violència cap a les dones que varen signar els partits polítics el passat 2 de maig. Quasi ha passat un any. En tots els assassinats, tant les retallades als pressupostos, la no aplicació de la llei, la manca de formació i sensibilització de les institucions que haurien d'haver detectat i protegit la dona assassinada ha sigut decisiva. Des de la Coordinadora Feminista de València responsabilitzem directament als governs locals, autonòmics i de l'Estat i exigim als governs locals i autonòmics el compliment de les lleis per fer efectiu i real el decret de les dones, el dret a les dones a viure sense violència. Una societat que permet que ens assassinen pel fet de ser dones és una societat dolenta. Per això, la coordinadora recorda la importància de mostrar públicament el rebuig per a aquest terrorisme masclista i exigir als governs l'implicació per tal d'erradicar-ho. No hi ha temps, no hi ha excuses ja. La lluita continua. Per tot això, tots els primers dimecres de mes, a les 20 hores, a l'Ajuntament de València, rendim homenatge a totes les víctimes i ens concentrem front a la violència contra les dones. Ni una dona més. Terrorisme masclista, qüestió d'estat. Es volem vives i lliures.